Què és el modernisme? El modernisme és un moviment cultural, una nova sensibilitat estètica que va néixer a finals del segle XIX a causa de les grans transformacions econòmiques i socials d'aquella època. La burgesia, en plena expansió, va impulsar aquest moviment que va determinar la fesomia de gran part de les ciutats europees. En aquella època es vivia un fort creixement econòmic i la població augmentava proporcionalment. Això fa que moltes ciutats iniciïn un procés d'expansió urbanística que no només serviria per ampliar els límits físics del territori, sinó també per configurar una nova ciutat amb una nova estètica i funcionalitat. El modernisme és un dels grans moments històrics per al país, perquè es produirà el canvi d'un món pràcticament agrícola cap al món industrial i d'aquí abraçar aquelles formes que tenen una gran expressivitat. El modernisme arquitectònic va impulsar la modernització de les tècniques de construcció, amb l'ús del ferro en les estructures i la utilització dels elements prefabricats. És una arquitectura decorativa que integra en l'edifici totes les arts plàstiques. El modernisme té dues vies. Per una banda, la que neix amb el nom d'Art Nouveau a França i Bèlgica, i per l'altra, la que prové de Glasgow i Viena. Aquesta segona via farà més ús de línies rectes enfront d'aquelles formes ondulants que caracteritzarien l'Art Nouveau i en aquest cas va rebre el nom de secessionisme. Els arquitectes tot sovint també són decoradors d'interiors i dissenyen tots els detalls: el mobiliari, la marqueteria, les vidrieres, els mosaics. La natura és una constant font d'inspiració, de manera que reivindiquen les artesanies i el component humà en un moment de domini industrial. A Sant Feliu, l'inici del segle XX, és una època de pujança econòmica. L'agricultura, que és el sector econòmic principal, s'orienta cap a l'exportació. I les fàbriques cada vegada tenen més pes dins del teixit econòmic de la vila. El fet que existís una indústria dedicada al sector tèxtil, amb fàbriques d'importància com Can Bertran, Quan Güell, la Solà i Sert, coneguda més popularment com Cal Corrons. O sigui, aquest afiançament de la indústria afavorirà també que aparegui una classe social, que és la classe treballadora. És un moment de molts canvis, i amb la industrialització, Sant Feliu passarà de ser agrícola a tenir un aspecte més urbà. Tot eren terrenys agrícoles i petits caminets que portaven cap a les muntanyes de Santa Creu, de l'Ordre, de tota la muntanya de Collserola. El municipi viu l'obertura de nous carrers, es perllonguen antics vials, comencen a aparèixer rambles, avingudes, places. Es duen a terme mesures d'higienització, com la instal·lació de clavegueram i enllumenat públic o el sanejament de rieres. I s'inicia la construcció d'equipaments de serveis, com el mercat o les escoles. Des del nucli aquell antic de la parròquia, amb lo del ferrocarril, aquest espai urbà és el que s'urbanitzarà. L'arribada del ferrocarril millora la mobilitat i també l'intercanvi econòmic amb les altres poblacions i determina la posterior configuració de la ciutat. De fet, l'estació és el punt de partida per traçar el Pla d'Eixample de Sant Feliu de Llobregat. L'any 1902, l'arquitecte municipal del poble, Gabriel Borrell, va presentar a l'Ajuntament la nova planificació territorial de la ciutat per al segle XX, coneguda com el Pla d'Eixample. Gabriel Borrell i Cardona no és una figura abrandada en el modernisme i fins i tot, com que està actiu aquí a Sant Feliu fins ben enllà dels anys 20, quan ja hi ha el moment del noucentisme no li costa gaire fer el traspàs del modernisme cap al noucentisme. No obstant això, tots aquests elements naturalistes que configuren el modernisme, l'ús també de la ceràmica, del cromatisme com un element important, ell ho incorporarà en els seus projectes. El nou Pla d'Eixample va ser aprovat definitivament el 1904. Aleshores, el gruix de la població vivia en el nucli més antic de Sant Feliu, situat entre l'actual catedral i l'antic camí que portava a Sant Joan d'Espí, el que és ara el carrer d'Armenteres. Es pretenia relacionar aquest nucli antic amb el nou pol d'atracció, l'estació. En la planificació d'Eixample de l'arquitecte Gabriel Borrell hi ha 3 carrers pensats com a passeig. Són els que uneixen l'estació de ferrocarril amb la carretera reial. El carrer mossèn Cinto Verdaguer, paral·lel a la via, el passeig Bertran i el passeig Nadal.
Els nouvinguts que arriben a la ciutat en tren volen establir-se aquí a Sant Feliu i això fa que siguin necessaris més habitatges. Unes edificacions que es concentraran en aquests 3 carrers i que es construiran amb la nova estètica modernista. De carrers o camins antics n'existien pocs. El del Masover Nou, que és l'actual Joan Maragall, un tros del carrer del Torrent, que avui es diu Torres i Bages, i el Passeig Bertran. També hi eren els carrers de l'Església, el de la Rectoria, el carrer de Dalt, el carrer de les Creus i també el camí del cementiri, que avui formen els carrers del Doctor Fleming i el passeig 11 de setembre. Comencem la ruta modernista seguint els dissenys concrets de l'arquitecte municipal, Gabriel Borrell. Ell va tenir la sort de trobar un contractista que seria l'encarregat d'executar els seus projectes, Josep Molins i Canyameres, que fins i tot introduiria algunes novetats en el disseny que després han caracteritzat el modernisme a Sant Feliu. El 1916, el fill gran del contractista, Llorenç Molins, va encarregar a l'arquitecte Borrell el projecte de casa seva. La sobrietat del conjunt encaixava perfectament amb el gust de l'arquitecte. El gran portal central en arc rebaixat era l'accés a la zona del despatx i magatzem del fill d'en Molins. En aquestes cases del passatge o del passeig de mossèn Cinto Verdaguer, són aquestes 6 cases en fileres, podem veure-hi molts materials realitzats amb d'aquesta factura artesanal que d'una manera espontània i molt creativa ell conjumina. D'una banda, els petits palets de riu, que fins i tot posaran la data 1912, que és el moment en què s'han acabat aquestes cases, i per altra banda, totes les branes són revestides amb fragments de ceràmica. Uns fragments de ceràmica que tendeixen a utilitzar-se com es coneix amb el nom de trencadís, que això ho havia començat a utilitzar precisament Antoni Gaudí. Els fragments del trencadís provenen de la fàbrica de ceràmica industrial Pujol i Bausis, d'Esplugues de Llobregat. La rajoleta, que és com es coneixia la fàbrica, va tenir molt de renom entre els modernistes. A començaments del segle XX, el Passeig Bertran començava a adoptar aquesta imatge urbana que preveia el Pla d'Eixample. Som a les 6 cases en filera, projectades per l'arquitecte Gabriel Borrell. Eren propietat del mateix contractista, del Molins. Sembla que, quan la feina minvava, feia venir els seus treballadors per anar acabant-la de mica en mica. Per això va trigar 5 anys a construir-se. L'arquitecte les va projectar el 1907 i el constructor Molins les va iniciar l'any següent, però no es van acabar fins al 1912, com indica l'esgrafiat de la façana. Aquest conjunt d'habitatges unifamiliars té una petita zona de jardí en la part posterior. A la porta, en els casos en què ha estat restaurada, s'hi observa el treball de motius ornamentals naturalistes que descriuen el joc del cub de fuet, propi de l'Art Nouveau. Bonaventura Raspall era un dels principals importadors i exportadors de fruites de Sant Feliu, reconegut en diversos certàmens. El 1915 va encarregar la construcció de la seva casa, on s'incorpora la policromia a través de la sanefa de ceràmica que recorre i talla horitzontalment les 2 façanes visibles des dels 2 carrers. L'actual sindicat agrícola era la casa de Josep Aguadé. Hi predomina una marcada simetria, senyal del to acadèmic de l'arquitecte Borrell. A la planta baixa, la porta centralitza l'eix i a banda i banda hi situa les finestres, mentre que en la planta pis són els 3 balcons els que reforcen l'ordre. Aquesta casa i la del costat van ser projectades a la vegada i pel mateix arquitecte, que va optar per solucions diferents. Són habitatges unifamiliars, entre mitgeres, de planta baixa i planta pis. L'un està disposat en xamfrà, té un petit jardí i la coberta és de teulada. La façana que dona a Vidal i Ribes té una composició més lliure, com marca el modernisme. L'altra casa distribueix el joc de buits i plens seguint una composició ordenada i simètrica i disposa de terrat a la catalana. També hi veiem els característics motius ornamentals naturalistes. Aquestes cases aparellades van ser propietat de l'industrial establert a Sant Feliu, Pere Álvarez, tot una eminència a la vila. Tornem a veure l'ordre tan marcat que li agradava a l'arquitecte, amb les motllures planes que recorren la façana. Les jardineres, recobertes amb rajoles en forma d'escacs, li donen un caràcter vistós. Fixem-nos en el coronament d'aquestes cases del carrer Carreretes. Hi veiem una cornisa sostinguda per arcs rebaixats, que són més amples si a sota hi tenen balcó. Descansen sobre una filada escalonada de maons i, centrat, s'hi situa un trencadís triangular.
L'any 1911, Gabriel Borrell va projectar la torre de Cal Berna per encàrrec de Francesc Folch. Va situar la construcció a l'interior de la parcel·la, a quatre vents, per obtenir un espai de jardí al voltant. Destaquen els grans balcons i les seves baranes amb balustres corbats de pedra artificial. Però com són els habitatges modernistes? A Sant Feliu i a gran part de les poblacions del Baix Llobregat tenim un tipus de residència que s'ha qualificat de suburbana. Són encàrrecs provinents de la classe mitjana o menestral de caràcter molt domèstic. Cases baixes d'una o dues plantes com a màxim. És un tipus d'arquitectura realitzada a escala humana que no ocupa gaire espai, situat en una zona sense grans avingudes. Ara que hem vist una selecció dels habitatges projectats per Gabriel Borrell, passegem pel carrer Joan Maragall. Antigament tenia el nom de carrer del Masover Nou i, de fet, abans que es construís la carretera reial, era l'únic camí que portava de Sant Just Desvern a Sant Feliu. De les cases de la carretera reial n'hi havia moltes que donaven al carrer Joan Maragall per la part del darrere. Amb els anys, aquestes parcel·les llargues van dividir-se en dues i es van construir habitatges amb la façana al carrer Joan Maragall. La casa que tinc al meu darrere és la Casa Vergés, que va projectar Nicolau Maria Rubió i Tudurí, que de fet és un arquitecte que, encara que se'l considera més dintre del noucentisme, és molt probable que a l'hora de projectar es vinculés o se sotmetés als desitjos dels propietaris. Està construïda entre mitgeres, de planta baixa i un primer pis, en el que podem admirar tot el joc de corbes i contracorbes que en la part del tester, de dalt de tot de coronació, es pot veure, i el treball sobretot de la forja. Encara és un habitatge unifamiliar, no com aquest edifici de 3 plantes. El seu propietari, que era de Barcelona, el va fer construir no per viure-hi ell, sinó amb una altra finalitat. És un clar exemple d'habitatge especulatiu perquè amb una parcel·la molt estreta situarà 2 pisos per replà. Per tant, amb uns habitatges molt mínim. Amb el carrer Joan Maragall comprovem que el modernisme va estar vigent des de principis de segle fins ben entrats als anys 20, ja fos perquè qui feia l'encàrrec o el tècnic volien aquest estil, o bé perquè el constructor hi aplicava els elements ornamentals característics. Al carrer Vidal i Ribes també va arribar la onada de construcció resultant del Pla d'Eixample. Algunes cases han estat modificades i han perdut el caràcter estilístic de l'època, però d'altres el mantenen. Fixem-nos en aquest coronament, amb una certa forma alada i fantasiosa, on s'hi ha inscrit la data. L'actual carrer Laureà Miró era l'antiga carretera reial, un eix de comunicació molt important per tots els pobles del Baix Llobregat. Carles III la va fer construir al segle XVIII. De fet, moltes d'aquestes cases tenen el seu origen en el segle XVIII. Se'n construïren altres al segle XIX i més tard es modificarien o es construïren de noves. En l'actualitat, la majoria mantenen el caràcter unifamiliar i algunes incorporen botigues a la planta baixa. Malgrat la modèstia dels encàrrecs, s'utilitzaven molt els materials de factura artesana, com la ceràmica, sense que repercutís en el cost final de l'obra. Això conferia el contrast cromàtic que caracteritza l'estil modernista. El que no hi trobem són esgrafiats, una tècnica que requeria la intervenció d'un especialista i que, per tant, feia augmentar el preu final de l'obra. De la majoria de cases se'n desconeix l'autoria. L'arquitecte Melcior Vinyals va realitzar l'encàrrec de Joan Batllori de construir davant de l'estació 4 habitatges en xamfrà amb botigues en la planta baixa. Les obertures estan coronades per ornaments de pedra artificial realitzats amb motlles, que contrasten amb l'estucat. La planta baixa de la casa d'Eulàlia Oller de Donadoni era una fàbrica, la fàbrica de les nines, com la coneixien. Hi feien carpetes, calendaris o agendes. L'edifici té un aspecte molt estructural, amb motllures que marquen cada part de l'edifici. De les cases de Joan Rovira en destaca el coronament de la coberta. Aquestes pilastres arrodonides i de marcada verticalitat accentuen les línies estriades. És una clara influència del secessionisme provinent de Viena, que és la vessant més geomètrica del modernisme. L'edifici de la família Costa evidencia un cert neogoticisme. L'estil neogòtic també forma part del modernisme i prenia com a referent el passat medieval del nostre país dins d'un clima d'exaltació nacionalista. I al carrer Creus hi trobem la Casa Montmany, que entronca amb un modernisme de rerefons neomedievalista. Destaca la porta de fusta de 2 batents i l'arrebossat de l'edifici, que imita els carreus.
Dos dels edificis més emblemàtics de Sant Feliu són l'Ateneu i la Unió Coral, o el Coro, com el coneix molta gent. Són associacions que van néixer en el temps de vigència del modernisme. De fet, hi ha una relació directa entre modernisme i associacionisme. A Sant Feliu també tenim el casino, que acollia la gent més adinerada. Però els associats de l'Ateneu i del Coro eren gent del poble, treballadors, i per això el paper d'aquestes dues entitats cíviques era tan important. Facilitar i donar un caràcter formatiu, un lloc d'esbarjo, un lloc on poguessin vehicular-se idees de pensament, el tenir premsa diària, l'organitzar també representacions de teatre o cant coral, va ser les vivències que en aquests moments acabaven de donar aquest caràcter cívic a la gent. La Unió Coral es va constituir el 1892 i l'any 1906 va encarregar el projecte de la seva seu a Gabriel Borrell. L'arquitecte municipal va dissenyar un edifici molt funcional, amb sala de cafè, cuina i biblioteca a la planta baixa i la sala de festes a la planta pis. Es va acabar el 1914 i, tot i que es va construir en dues fases, l'edifici és fidel al projecte inicial. L'element més emblemàtic de l'entitat és l'estendard, que s'exhibeix en les celebracions més significades. Va ser realitzat poc després de constituir-se l'entitat, l'any 1892, tot i que no fa gaire, l'any 2001, una cantaire el va restaurar. L'Ateneu, sobretot, es mostrarà una institució molt laica, una institució que, a més, tindrà a redor seu la creació d'una escola i, per tant, amb la voluntat de formar nens des de la infància dintre d'un pensament lliure. És potser de totes les institucions la més progressista de totes. L'Ateneu va tenir diverses seus, fins que als anys 20 va bastir l'edifici actual amb la col·laboració dels associats. Tot i que segueix l'estètica noucentista, un soci que era paleta, Vicenç Boloix, va dissenyar el rètol de l'entitat amb petits fragments de ceràmica vidrada blava. L'estil amb què ho va fer era modernista i, malgrat que el 1997 el rètol va ser refet per normativitzar el nom, les lletres són fidels a l'estil original. A la sala de juntes, l'Ateneu també conserva el seu estendard, que data de l'any 1898. A un dels costats hi ha la branca d'alzina, brodada, tot ell és brodat, la part central està pintada, amb els seus fruits, els aglans, i que indica d'alguna manera força, constància. A l'altre costat, en canvi, tindríem una branca de llaurer, també amb els seus fruits, i que en aquest cas significa el llaurer és símbol de victòria. En la zona central és on apareixen símbols relacionats amb el món de la francmaçoneria. Les dues branques, la d'alzina i la de llaurer, conflueixen en la zona central, que està presidida per una estrella de 5 puntes amb els seus ratjos. De fet, seria la representació de l'home i les 5 puntes de l'estrella, els 5 sentits. A l'extrem sud de Sant Feliu hi ha l'antiga heretat d'Erasme de Gònima, on hi trobem un altre equipament, la residència sanatori del Bon Salvador. Va ser projectada per l'arquitecte Bonaventura Conill el 1914 i als anys 30 va ser ampliada i modificada. Tot i que alguns ornaments són de caire neomedieval, l'austeritat predomina en el conjunt. L'edifici és recobert en estuc i hi veiem finestres adintellades, d'altres aparellades i també en forma geminada. El contractista Josep Molins era l'encarregat d'aquesta obra l'any 1914. Va ser l'última que va dur a terme perquè va morir. Però els seus fills, que eren paletes, com el vell Molins, que era com tothom el coneixia, la van continuar. Tot i que la finca s'ha anat compartimentant, encara avui, l'antiga residència té al voltant una àmplia extensió de zona enjardinada. Abans s'estenia fins a abraçar el Col·legi de Sant Miquel, que avui ha quedat com un element aïllat. Tot i que es desconeix l'autoria, l'edifici de l'actual Escola-Taller Sant Miquel probablement va ser dissenyat pel mateix arquitecte. L'element més singular és la part que pren forma d'un castell amb torrassa quadrada. Gràcies a la restauració de l'edifici, l'any 2008, podem apreciar-lo com antany. Abans veiem com eren les cases de la burgesia de l'època, però també hi havia els habitatges pensats per la classe obrera, com aquests d'aquí, la colònia de pisos de Can Bertran. L'industrial Joan Bertran els va fer construir en el seu terreny, a tocar de la fàbrica. Van ser projectats per Gabriel Borrell el 1922 i es van enllestir el 1925.
Posteriorment, l'any 1939, es va construir en formigó aquest gran arc d'entrada des de la carretera, dissenyat per Josep Maria Jujol. Hi ha una clara voluntat de que aquest conjunt d'habitatge obrer adreçat als treballadors de la fàbrica no siguin blocs de pisos on s'amunteguin els habitants, sinó que a més hi hagi a l'interior de la illa una sèrie de zona d'esbarjo, amb la plantació de pins, dedicant una petita zona de jardí per als infants i, a més, procurant que totes les plantes dels pisos tinguin ventilació. El recorregut del nostre itinerari també ens porta al cementiri municipal, on descansen molts dels protagonistes d'aquest període que estem descobrint. El cementiri es va construir l'any 1847. Aquí, el que abans eren els afores del poble. La gent es recomanava apartar-lo del centre, on era abans, al costat de la parròquia, tot i que ara el creixement de la ciutat l'ha tornat a engolir. A l'interior del recinte del cementiri, a prop de la capella, hi trobem alguns panteons. Per exemple, el de la família de l'industrial Manuel Bertran. És aquest panteó que veiem aquí i que té una certa influència egípcia amb uns treballs en la part inferior molt vinculat en el moment del modernisme. L'altre, i que potser destaca més que tots, és el panteó Capella, que està al meu darrere i que pertany a la família Ribes. És bastit, va ser construït el 1917 i el seu estil agafa més el parentiu amb el neogoticisme. Per tant, podem trobar pinacles, gàrgoles, que provindrien del món medieval. Del panteó de la família Molins destaquen les sanefes realitzades amb petites tessel·les i els fragments de mosaic en trencadís. El vell Molins, el Josep Molins, era un amant d'aquesta vessant més colorista del modernisme i, per tant, diríem que és una de les làpides que els escau més bé. I al costat dret de la capella hi ha el panteó de la família Ricard, en forma d'una gran portalada. El treball en forja, el fet d'utilitzar pedra de Montjuïc i una sèrie d'elements naturalistes donarien aquest caràcter modernista en aquest panteó. En tota aquesta ruta hem descobert bona part del patrimoni modernista santfeliuenc, però hi ha un cas concret en què la història ha fet impossible que puguem conservar la que havia estat una de les construccions més emblemàtiques de la ciutat. I estava situada just on ara hi tenim el complex municipal de piscines. Que era la Torre dels Dimonis de la família Sairac. Llàstima és que en l'època franquista, a mitjans dels anys 60, tot ella es va enderrocar. Manuel Sairac va néixer l'any 1886 i va morir a Sant Feliu el 1937. El seu estil estava influenciat pel d'Antoni Gaudí, però amb una vessant més noucentista. Ell va construir aquest jardí al voltant de la torre i va posar, a més, una reixa que hi havia uns dimonis o uns ratpenats molt estranys. La gent va començar a anomenar en aquella torre nova que s'havia construït la Torre dels Dimonis. I així és com ha passat a la memòria col·lectiva. I al final acabem tornant al començament d'aquesta ruta modernista, a l'estació de ferrocarril. I tornem amb la sensació d'haver emprès un viatge a través de Sant Feliu de Llobregat. Les ciutats es transformen i creixen impregnades dels gustos estètics dels ciutadans. És a través dels seus carrers que es configura una imatge que va molt més enllà de la mera fotografia urbanística. És a través dels seus carrers que captem l'essència de Sant Feliu.